Per respondre de nou té la paraula el president de la Generalitat. Miri, sense que serveixi massa de precedent, però estic d'acord en què hem de trobar i posar-nos tots a treballar en buscar una solució de conjunt, seriosa, en què abordem tota la problemàtica del sector de la mobilitat. Estic d'acord, per tant, posem-nos-hi a treballar. Aquesta llei que el conseller de Territori i Sostenibilitat sabeu que s'ha compromès a tramitar, on tinguem aquesta concertació social, no només els partits polítics, sinó també amb tots els agents socials implicats aquí, i això sabeu que és un dels compromisos del govern. Però aquest govern va fer una cosa també molt important. Aquest govern sabia de la importància del mobile per Catalunya, de l'impacte econòmic que té a tots els nivells. I per tant, quan es va plantejar la vaga de taxis i també vaga, tancament de les VTCs, nosaltres des del primer moment, i em sembla que 24 hores sobre 24, conseller, vam estar intentant trobar una solució. Vam estar intentant treballar una solució que també efectivament calia comptar amb el suport dels comuns, de l'alcaldessa de Barcelona. I em sembla que vam saber trobar-la, com intentem trobar sempre totes les solucions a tots els problemes que tenim. I aquella solució va ser una solució satisfactòria, que al conjunt del país li va semblar acceptable. Però estic d'acord, posem-nos a treballar en que realment la solució que plantegem sigui una solució per tot el sector, i per tant veiem totes les hipòtesis que tinguem a sobre la taula, regulem-ho bé, tornem a parlar amb el sector de taxi, tornem a parlar amb el sector de les VTCs, i per tant trobem entre tots la solució a un problema de la mobilitat. Però nosaltres no podíem posar en joc l'èxit del mobile. I nosaltres, discutint amb tothom, discutint amb tots els sectors, vam saber trobar la solució que millor en aquells moments ens convenien. Però la voluntat d'aquest govern és seguir treballant per trobar una solució global a tots aquests problemes. Moltes gràcies. Gràcies, president.